Jo pense que la visió de la dona en la ciència ha canviat en els últims anys gràcies a tota la feina que han fet les dones al llarg de la història per la igualtat, però bueno, pense que encara queda molt per fer perquè encara n'hi han molts homes científics que es reconeixen per davant de les dones, no simplement perquè els seus descobriments siguin majors, que també, sinó perquè a vegades ocupen llocs més importants en departaments simplement pel fet de ser homes. Per això penso que encara falta molta feina per fer. Una de les meves referents científiques és Neri Oxman, és una arquitecta i dissenyadora israelí que treballa en un institut a Massachusetts dirigint un laboratori d'investigació. I bueno, un poc el que ha creat i sobre el que investiga és sobre matèria orgànica i l'aplicació d'aquesta en arquitectura i biologia molecular. Em vaig decidir estudiar disseny industrial perquè penso que és una carrera que combina molt bé la part tècnica d'una enginyeria amb també la part creativa d'aquesta, no? Aleshores, crec que m'ajuda molt a poder explotar la meva creativitat, però des d'una vertent molt més tècnica, tenint en compte tant els materials com l'estructura.